el 78 té el mèrit d'obrir el debat. I després jo crec que el problema que hi ha del 78 és de que internament el propi poble andorrà no està convençut de que ens calgui una reforma del nivell i de la importància d'una Constitució. Llavors, es busca allí a fer 6 propostes, es posen a referèndum, algunes d'elles tenien algunes coses bones, altres eren menys evolutives i molt més conservadores, però tot aquell procés és un procés que està una miqueta emmascat en una definició política interna sense buscar que allò resolgués o pogués arribar a resoldre el problema que teníem, que era un problema, com he dit, que és el problema de lo que representava el pes dels delegats permanents a través del recurs amb queixa, que qualsevol de les lleis que fes el Consell General podien estar subjectes a recurs i podien estar en un calaix d'anys sense que entressin en vigor. És a dir, que nosaltres podíem dir que volíem ser com un Parlament a través del Consell General amb una democràcia que ens poguéssim nosaltres autogestionar internament, però això era una il·lusió irrisòria, perquè no podíem acabar mai de decidir que una cosa que nosaltres, el poble andorrà, havia decidit sobiranament, perquè la seva majoria del Consell General volia que això es fes d'aquesta manera, un recurs en queixa paralitzava qualsevol acció d'aquestes, i aquest recurs en queixa el tenien els delegats permanents. Clar, què passava? Que els delegats permanents, ells tenien aquest poder, que era el poder legislatiu, que el podien suspendre en un moment donat, i després teníem l'altre problema de que la justícia s'administrava en nom dels coprínceps i la justícia l'administraven els veguers a través dels representants dels tribunals i dels batlles i tot, però que era en nom dels coprínceps i aquesta justícia representava que tampoc era del poble andorrà ni sobiranament. I el fet és que des del 78, en el moment que va emergir la possibilitat de negociar la Constitució obertament, aquesta crisi interna aquí dintre Andorra que es anava fent sentir en el món polític, i no sols en el món polític, sinó també en la ciutadania en general, perquè tothom era conscient de que era com si es anessin acabant els objectius de les nostres institucions i que cada vegada que anàvem a eleccions, després, encara que algú volgués plantejar una modificació qualsevol a nivell de programa polític, sabia que el seu recurs era mínim, perquè a la que algú li fes un recurs, allò que ell es havia compromès davant dels electors, quedaria en paper mullat, perquè no podria estar ni efectiu ni res, perquè quedaria allí en un propi calaix. Bé, dintre de l'UCPA, quan es va formar, hi havia una joventut que ideològicament no veníem tots del mateix punt, perquè veníem alguns que veníem de formació francesa, per haver estat estudiant a França i per haver estat aquí formats a l'escola francesa, altres que havien estat formats a Espanya a nivell d'ensenyament superior i que havien anat aquí a l'escola espanyola, i hi havia diversitat. L'únic que sí que ens unia a tots, més o menys, era un criteri de que a nivell d'Andorra tots volíem que el nostre país, el que comentava anteriorment, tingués un reconeixement internacional i que els andorrans poguéssim decidir nosaltres del propi futur que desitjàvem pel nostre país. I quan un és jove, tens sempre la il·lusió i la intenció de que vols un país modèlic en molts aspectes, sobretot en els aspectes dels drets, perquè avui dia hi ha hagut una evolució enorme en el que fa referència al respecte dels drets humans a Andorra, però a més de tot tipus de drets, ja siguin dels drets polítics com ja siguin dels drets de participació, de manifestació, que en aquella època no hi eren. I hi havia un tipus de drets que, sobretot
els drets que corresponien als drets de manifestació i de representació i tot, estaven molt restringits, perquè va haver-hi una època que també hi havia el tema de la nacionalitat andorrana, que havia estat molt tancat, hi havia el tema de que estava privat fer manifestacions, de que moltes vegades, quan un és jove i pretén que ha de tenir unes certes llibertats, aquí et trobaves que potser aquelles llibertats estaven una miqueta privades o restringides. Venia Setmana Santa i potser en una discoteca no et deixaven ballar perquè era Setmana Santa, era el dijous sant, el divendres sant, no es podia ballar. Hi havia uns conceptes que per als que havíem estat estudiant a l'exterior i havíem estat potser a França, era per nosaltres inconcebible que vinguessis aquí de vacances i fos dijous sant o divendres sant i que tu anessis en aquella època a la discoteca i a la pista de ball hi hagués cadires posades i tot, i que et diguessin que sobretot que no es podia ni ballar. Consideràvem que hi havia molts aspectes de la vida que havien d'evolucionar cap a una altra modernitat. I això va fer que una sèrie de persones, i Escaldes era un poble molt actiu i molt viu a nivell de política, a nivell de comerç, a nivell d'hostaleria, era un poble que tenia una vivència a nivell associatiu i participatiu molt important. I a partir d'aquí ens vam començar a reunir al París-Londres en aquell moment, perquè era un hotel i ens deixaven l'espai per poder-nos reunir, tota una sèrie de gent, i allí vam començar uns quants i es va anar acumulant gent, i a partir d'allí que hi havia molts debats i enriquidors i moltes idees, i al final alguns van dir, escolta, aquí molt bé discutir i avançar, però el que necessitem és que es creï una candidatura i que es pugui fer una llista i que a partir d'aquí, si el poble ens fa confiança, anem aquí a buscar si podem intentar millorar la vida dels nostres ciutadans, la vida del poble, fer-lo créixer a nivell turístic, amb idees, amb plantejaments, i d'aquí van sortir a l'època aquella, quan estàvem al Comú d'Escaldes, Caldea, el Festival de Jazz, moltes coses que després, algunes d'elles es reprenen ara, d'altres han sigut un èxit, perquè s'ha vist, i això va néixer en aquell moment d'uns joves que teníem una idea de fer evolucionar primer el poble en tant que parròquia i després canviar també el concepte de país en tant que millorar les institucions del país. Vam anar a unes eleccions l'any 85, no les vam guanyar, les vam perdre, vam tornar a anar a unes eleccions l'any 89 ja en el Consell General, en aquell moment vam guanyar aquelles eleccions, jo encapçalava la llista per anar a aquelles eleccions generals per anar al Consell General. Va ser una de les primeres vegades, la primera vegada, vaja, que un grup polític gosés posar en un programa polític que Andorra necessitava una Constitució, que nosaltres volíem obrir el debat que hi hagués una Constitució, i a partir d'aquí va venir tot el procés i tot el plantejament que a posteriori, amb treball, amb esforç, amb unió de molts altres companys d'altres parròquies, es va poder anar desenvolupant i treballant el que és l'inici del projecte de la Constitució, que ja hi havia hagut etapes anteriors on hi havia hagut reformes que s'havien anat fent paulatinament, però que en aquella època, que nosaltres érem joves, creguíem que aquestes reformes que s'havien anat fent eren insuficients per veritablement fer que el nostre país pogués devenir un estat de dret i un estat reconegut, on hi hagués un reconeixement internacional i que fos un estat democràtic i social, que és el que tenim escrit en el nostre text constitucional, i tot això va venir de la voluntat d'una sèrie de gent que en aquell moment van forçar una miqueta perquè les coses anessin cap aquí. I com que ja hi havia una crisi institucional amb el tema dels delegats permanents i del recurs amb queixa, que feia que moltes coses quedaven en un calaix i no acabaven de definir-se mai més,
que l'opinió pública d'Andorra fos bastant receptiva, que s'havia d'evolucionar institucionalment i que també els coprínceps, i en aquest cas el copríncep francès François Mitterrand i Martí Alanís, van acceptar obrir una tripartita que permetés entre les tres institucions implicades, que és poble andorrà, a través del Consell General i els representants dels coprínceps amb les seves delegacions, una comissió que aquí, en aquest edifici, vam estar negociant tot el que és el text constitucional que després va acabar refrendat pel poble andorrà i que és vigent avui dia i que crec que va ser una etapa important de la història política andorrana actual. Hi ha una sèrie de gent que som idealistes i que batallàvem per uns objectius i no teníem res a perdre. I ens jugàvem tot amb l'èxit polític que fos, perquè si podia ser un èxit polític, com que cap de nosaltres tenia cap pretensió ni cap objectiu personal, anar a assolir una cosa en concret per situar-se personalment ell i tal, eren uns objectius d'ideal, era un ideal. I aquest ideal el forges amb grup de gent que tinguis la voluntat d'anar a obtenir aquest objectiu sense que cadascú de nosaltres o cap dels que són els integrants tingui un objectiu personal, perquè si no això es desmunta ràpid. I aquell idealisme que vam anar creant, va fer taca d'oli. I hi havia gent que no era molt pròxima a nosaltres, que se'ns va anar apropant, dient, però vosaltres realment voleu fer això? És que vosaltres... I després, al propi ambient del carrer, a la gent, a la ciutadania, amb gent que no eren ni andorrans i tal, i diuen, escolta, vosaltres voleu arribar a que Andorra tingui una Constitució i tal i qual? I jo moltes vegades li comentava amb gent que no ho heu negociat a Espanya, que no heu fet una transició i no heu fet una Constitució i heu intentat fer un text on s'hi sentin totes les tendències més o menys que puguin arribar a negociar-ho junts i a partir d'aquí s'hi senti tothom representat i puguem fer un estat de dret igual, homologable igual que el que teniu vosaltres. I fora, molta gent que no era ni del país, que havien vingut de fora i potser tenien els fills que eren andorrans de primera i que alguns d'ells encara no tenien l'edat de votar, o alguns ja començaven a votar i tal, i que sempre havien estat molt allunyats de la política perquè pensant, saps què, jo no m'embolico gaire perquè jo aquí tinc més poder a perdre que a guanyar, doncs aquella gent també es va entusiasmar i el que vulgui. I allò ens va fer que nosaltres vam guanyar les eleccions en contra tot pronòstic, perquè nosaltres no teníem ni a favor ni els poders fàctics, ni les grans famílies, ni teníem res. A nivell intern hi havia un gran debat sobre el sistema electoral que vam fer amb el sistema de la llista nacional i de la llista territorial i algunes parròquies petites se sentien que perdien pes polític i tal, alguns consellers no ho diuen obertament però ho feien per darrere, van intentar de totes maneres forçar a veure si fins a l'última hora algú, i des de fora alguns els encoratjaven a fer-ho, a veure si nosaltres ens carregàvem la pròpia negociació de la Constitució. Hi va haver-hi dies previs a la votació al Consell General molt durs i on hi va haver-hi debats molt intensos i plantejaments que avui dia podem donar-nos les gràcies que no van reeixir i a partir d'aquí tenim el text que tenim i jo estic satisfet perquè el Consell el va votar unànimement, després a nivell de refrendar-ho al poble també ho va refrendar per referèndum i crec que és un treball d'aquells positius que tot i venint d'orígens molt diferents perquè n'hi havia que estàvem molt convençuts de que el que s'havia de fer era la Constitució i que s'havia d'anar cap aquí, que hi va haver-hi molts companys que estaven en aquesta sala i que a l'inici pensaven que nosaltres érem uns somiadors
i que això no s'obtindria mai. Alguns d'ells van seguir, per no dir que no eren modernitzadors del sistema, però amb la voluntat de que aquest sistema segurament fracassés. I alguns d'ells no ho diuen avui obertament, però segurament en aquella època pensaven al revés de lo que segurament avui pensen, que és que la Constitució ens l'hem fet tots els andorrans nostres, els que vam participar-hi en negociar-la més que poder d'altres, però el que és evident és que avui dia és un text que ningú dirà a boca oberta que no el volia. I en canvi, des de sectors polítics externs, els que estàvem aquell moment en el Consell General, van fer el que van poder i la traveta per dir que no la volien, la Constitució. I al final, aquells mateixos que no la volien van acabar sent responsables polítics, treballant amb la Constitució, fent-la servir i tots dient, personalment m'ho han dit a mi tots, que gràcies a Déu que avui dia la tenim. Ens havíem sentit dir que nosaltres anàvem, que érem uns revolucionaris, que nosaltres anàvem a carregar-nos el país, que nosaltres ens carregàvem les institucions, que nosaltres no volíem els coprínceps, que nosaltres érem uns republicans d'aquests d'esquerres, que nosaltres... que la gent t'havia dit coses molt grosses i li dius, escolta, no, home, perquè tu raona, mira, què tal... I clar, el fet és que hi ha el polític que és polític per ideals i aquest és el polític que va buscar uns objectius, que intenta millorar al màxim el benestar de la pròpia societat, de millorar les regles del joc i de millorar d'això. I dius, aquest és el polític idealista. I després hi ha el polític de circumstàncies, que hi ha qui avui dia, cada vegada poder més, és polític perquè té un estatus, a partir d'aquell estatus en fa un sistema de vida, viu d'això, no viu d'una altra cosa, i el que no vol és trencar gaires ous perquè si no li segueixen molt el rastre. Llavors, com més desapercebut passa, millor. Quan va passar el problema que a través de que hi va haver-hi uns estrangers que van venir aquí i van fer un robatori i a través d'aquest robatori van estar encarcerats i van estar inculpats i van estar jutjats i després ells van fer un recurs a Estrasburg plantejant que a través d'un sistema judicial no se'ls havia respectat els seus drets i que aquest sistema judicial el feien els coprínceps a través d'ells i encausaven el propi copríncep francès, que era el senyor François Mitterrand, i que ell era el que autèntic per lo que havia fet elegir ell l'any 82, defensor dels drets humans a ultrança, i es va trobar en entredit, jo crec que aquí va ser un canvi total en el plantejament de la visió externa francesa sobretot, i després hi havia el plantejament que des de la Mitra jo havia entès sempre que la Mitra es posicionava que sempre ells volien que Andorra tingués a nivell internacional la representació d'un estat de dret i que fos un estat de dret i tot, però com que sabien que els francesos ho bloquejaven, sabien ells que encara que llancessin aquesta idea, ni els altres la bloquejaven, ja quedaven ells bé sense gastar-se un duro. Per dir-ho d'una manera, jo crec que la Iglésia és molt intel·ligent perquè sempre, des de fa molts anys que dura, ella intenta aprofitar les circumstàncies que li són més convenients. I aquesta era una circumstància que sempre havia anat, fins que el moment donat que es va donar compte el copríncep Martí Alanís que quan el François Mitterrand va dir els andorrans vosaltres voleu una Constitució i voleu respectar els drets humans i voleu que això sigui un estat de dret democràtic i social i voleu una veritable separació de poders i voleu això, si vosaltres voleu això, des d'aquí, des de França, nosaltres us ajudarem a que això sigui possible. Ara, a vosaltres de fer-ho amb les condicions
de que sigui exactament una Constitució homologable a nivell internacional i que aquesta Constitució no pugui posar més en entredit el que és la figura i la representació del copríncep francès com a tal. I a partir d'aquest moment, per lo que fa referència al copríncep episcopal, jo crec que va quedar embotit en la seva pròpia, plantegem-ho d'aquesta manera, en el seu propi discurs que ell havia fet, que sempre dia que ell no tenia cap problema amb que Andorra fos un estat de dret, amb que Andorra fos reconegut institucionalment i a nivell internacional tingués una representació que fos reconeguda. Per aquest motiu també van acceptar obrir el procés, i quan vam obrir el procés de la Constitució i vam aquí fer una comissió tripartita, es va veure clarament en aquesta comissió tripartita que hi havia objectius a assolir, que pel costat francès, si aquests objectius havien de ser que Andorra fos reconeguda internacionalment, però que abans que tot fos un estat democràtic i social i que fos un estat on hi hagués separació de poders i que la sobirania fos del poble andorrà i això fos respectat amb un text homologat per la ciutadania a través d'un referèndum i que tot això fos negociat amb una comissió tripartita, ells no hi tenien cap problema. I per al costat de la Mitra, també semblava el mateix, però també amb moltes més reticències, per lo que jo vaig poder notar com a negociador. L'únic que passa és que, dintre l'evidència, com que estaven presos dintre el seu propi discurs, de que com que ells havien volgut ser els progressistes del sistema des de feia anys i sempre culpaven els francesos de que eren els involucionistes del tema del reconeixement internacional d'Andorra, va fer que a poc els uns i els altres van haver d'anar cedint. I nosaltres, els andorrans, teníem uns objectius que jo crec que els vam assolir clarament i que al final vam negociar un text que jo crec que és un bon text constitucional. Clar, aquí segur que si preguntes, cadascú deu tenir la seva pròpia opinió. Jo, sense faltar, perquè ja hi ha persones que malauradament ja no estan aquí entre nosaltres, però el que és evident és que quan nosaltres vam assolir aquella victòria i plantejàvem això, vam haver de buscar col·laboració en altres parròquies que també tenien voluntat de canvi, essencialment en aquell moment teníem lligams per poder buscar el canvi amb Andorra la Vella i ja teníem un avantatge perquè érem dues parròquies que teníem la mateixa voluntat de canvi, alguns vista d'una manera molt més forta, diria jo, des d'Escaldes, altres d'una manera una miqueta molt més pragmàtica des d'Andorra la Vella, però també. I després, vam buscar la col·laboració també d'Encamp, que Encamp també va tenir un joc important en aquesta matèria, i érem aquestes tres, i jo crec una miqueta que per joc polític, també per figures de que després s'havia de fer una sindicatura i aquella sindicatura s'havia de negociar i hi havia una primera fase que va ser molt dura de negociar, que va ser la sindicatura que van votar 4 vegades entre Josep Maria Beal i Roc Rossell, perquè en aquella primera etapa del procés constituent de l'any 90 fins a l'autodissolució, Encamp no estava dintre el plantejament de la segona fase, que van ser uns altres els que van venir a manar a la parròquia d'Encamp, que estaven molt més oberts per al tema del canvi institucional. I en la primera vam tenir la sort de tenir persones de Canillo que van creure en nosaltres,
amb el nostre objectiu i que, a través de la sindicatura que vam votar en aquell moment, que va ser Josep Maria Beal i Josep Casal al Bortoló, vam lligar una majoria molt relativa, perquè era una majoria que es va fer aquí a sindicatura després de 4 votacions. Clar, després va venir que en aquell moment nosaltres vam dir, per assegurar que això pugui tenir futur, hem d'intentar buscar com a cap de govern una persona que tingui un pes polític, un carisma i que una miqueta calmi el que poden ser els poders fàctics d'aquest país. I vam anar a buscar el senyor Òscar Ribas. El senyor Òscar Ribas estava a Nicaragua. Vam intentar, a través de moltes i moltes conferències, poder contactar amb el senyor Òscar Ribas i convèncer el senyor Òscar Ribas perquè acceptés de formar part d'aquest objectiu i de buscar amb ell la figura de cap de govern. Vam fer un debat aquí, si no recordo malament, aquí en el Consell, i vam demanar aquí de fer una demanda oficial d'obertura del procés constituent als propis coprínceps a través d'un procés d'una taula tripartita amb una negociació de cada una de les parts. I aquí hi havia la delegació del copríncep francès, del copríncep episcopal i la del Consell General. I per part dels coprínceps es va acordar que sí, que hi vam obrir l'etapa de les negociacions i ara no et sabria dir la data exacta de que vam emprendre la primera reunió que la vam fer aquí dalt, al cap de casa de la Casa de la Vall. Home, aquell moment és un inici com tot, és a dir, tu tens els objectius a la teva vida de dir jo voldria fer realitat això. I un dia, per circumstàncies X, dius, avui comencem i iniciem que allò pugui ser una realitat, és una satisfacció interna i impensable. És que, és emotiu. Jo me'n recordo que quan vam començar el procés de constitució, tenia el meu fill gran que tenia 3 anys. Vaig arribar a casa i me'n recordo que el vaig aixecar i vaig dir, noi, avui comencem una nova Andorra. I de totes aquestes dificultats que hi va haver-hi de política interna, hi havia unes batalles enormes a nivell de política interna. Per què? Perquè és el que hem dit. Avui dia tothom diu que estava d'acord en el plantejament, però a l'inici molts no. I l'objectiu era derrumbar els que teníem aquest objectiu per tirar això endavant. I després hi va haver-hi un plantejament que quan va haver-hi la dimissió del senyor Beal com a síndic general, ens vam trobar que estàvem en minoria. I van buscar per síndic el senyor Albert Gelabert, que estava fora, i el van anar a buscar. Jo vaig assumir d'anar de candidat a síndic sapiguent que perdia, i els de Sant Julià de Lòria, molts dels quals ja no hi són per poder-ho explicar, em van dir a mi, mira, ja et votem, Miquel, a condició que tu ens portis la dimissió del senyor Jaume Bartomeu, que era el superministre que li diuen de Finances de l'època. Dic, jo no portaré en cap cas la dimissió del Jaume, que anem amb uns objectius comuns, perquè vosaltres em feu a mi síndic. Vosaltres feu, doncs, serà síndic a l'Albert Gelabert. Doncs que sigui síndic l'Albert Gelabert. I l'Albert Gelabert va ser síndic i va fer aquella etapa d'obertura del procés constituent inicial, i quan vam començar la comissió tripartita
i no sé, si tens l'ocasió de parlar-li, li dius i ho li demanes. Jo crec que l'Albert ho va passar molt malament en aquella primera etapa, perquè ell va entrar aquí i va veure la voluntat d'un canvi i jo crec que ell la va assumir com a tal i veia a través de les converses que podia tenir amb els coprínceps, amb els serveis dels coprínceps d'un costat i de l'altre, de que la cosa anava en sèrio i de que molta part dels que li havien donat el sostén polític per fer el síndic l'apretaven al revés. I el fet és de que això es va portar a tal límit de que com que bloquejaven el pressupost i bloquejaven el pressupost i anaven bloquejant el pressupost, va portar això fins al nivell de que aquí un dia al Consell, com que la situació estava tan bloquejada, vam acordar d'autodissoldre'ns. Ens autodissolem i anem a eleccions noves. A les noves eleccions ja hi va haver-hi un canvi en la mentalitat del propi electorat en general del país per anar cap a uns objectius molt més evidents a lo que havíem dit nosaltres que a lo que deia l'antiga guàrdia de lo que havia sigut els conservadors del Consell General de l'època amb les antigues figures de les institucions passades. I a partir d'aquell moment, jo crec que després va entrar un altre cop al Consell General amb la propera elecció, el senyor Albert Gelabert va venir de conseller i va ser síndic del procés constituent el Jordi Farràs i a partir d'aquell moment l'Albert Gelabert sempre va ser un franc defensor del sistema constitucional i a la tripartita aquí ho va defensar a tope i tal i qual. I jo li agraeixo perquè ell, sense ser un dels promotors de l'inici, sinó que n'ha sigut un partícip de la segona fase, va participar-hi obertament i clarament a favor del procés. Les dues etapes són diferents. La primera, perquè jo em dóna la impressió que hi havia gent que no s'ho creia, que jo arribaria a bon port. I hi havia gent que, com que no s'ho creia, algun d'ells, en el plantejament de la primera etapa, era moltes vegades tan maximalista que semblava que ho volia forçar tant perquè es trenqués abans de que això pogués arribar més lluny. I la segona etapa, jo crec que el plantejament va ser molt més amb un objectiu de ser pragmàtics i de dir, bueno, anem a veure si ens en sortim, perquè no gaires oportunitats més que aquesta tindrem. I en aquell moment es reflexionava molt més en el que cada una de les parts plantejava i d'aquella reflexió interna que fèiem, quan fèiem reunions nosaltres internes, de trobar la manera de consensuar sense anar crispant l'ambient. Perquè la primera etapa era més de posar un plantejament maximalista, moltes vegades, per saber que l'altra part, amb allò, com que era una cosa que no volia arribar a aquell límit, pensar a veure si ho trencàvem abans. Es va batallar amb molts articles, article per article, perquè no totes les visions eren iguals. I es va haver d'anar apropant posicions, i es va haver de fer negociacions a través dels propis experts que negociaven a la taula i alguna vegada semblava ser que alguna de les parts, un cop teníem alguna cosa negociat, en una reunió posterior volien tornar a entrar en els plantejaments de lo que ja teníem tancat. I bé, això, jo recordo que un dels representants del copríncep francès que va venir aquí un dia va dir, escolti, aquí el que tenim ja negociat i tancat ja ho deixem per tancat. Nosaltres no venim aquí delegats pel president de la República, copríncep d'Andorra, que
molt ens costa venir de despesa pública, perquè venien amb l'avió i després venien amb l'helicòpter fins aquí i altres vegades venien en cotxe i tornaven cap a París i diuen no venim aquí perquè una cosa que la tinguem tancada i negociada, de la setmana passada tornem a entrar aquí en un debat, venim aquí per continuar. I si al final queden algun serrell, que va ser la manera de desbloquejar-ho, i va venir plantejat per la delegació francesa, va dir, quan quedin serrells entre parts, negocieu vosaltres i en parlem després. I a nosaltres, a mi m'havien dit a París, m'havien dit, mentrestant vosaltres el que negocieu bilateralment no afecti en cap moment en separació de poders, estructura de l'Estat i reconeixement internacional i representació del poble andorrà, l'altre tanqueu i de la millor manera que vosaltres cregueu convenient i nosaltres no hi posarem dificultats. I va haver-hi el debat important de la representació internacional d'Andorra, perquè aquesta, clar, els francesos també en un moment donat, aquí venien experts del Quai d'Orsay i de tot arreu i no tots veien clar el plantejament de que Andorra pogués tenir un estatus internacional reconegut com un estat més. És a dir, que hi havia diverses lectures i diversos criteris i la Mitra tenia el plantejament de tot el que era ètic en el plantejament. Clar, això van ser dues de les dificultats que una per una part i l'altra per l'altra. El que era la referència als drets reconeguts, perquè hi havia tots els drets que feien part del títol II i dels drets que eren legítimament reclamables i dels altres drets que eren uns drets de descripció però que podríem dir que tampoc són íntimament reclamables, perquè, per exemple, un dret a un habitatge digne hem de saber, a la Constitució, per exemple, ho reconeix, però fins a quin límit? El plantejament de l'Estat no és igual que el dret a que no t'obrin la correspondència o que no t'escoltin el telèfon, o que aquest és un dret legítim reconegut com a dret humà que no et poden... I l'altre dius, home, el dret a la propietat, el mateix, reconeixem el dret a la propietat, però l'interès públic també pot fer que passi per sobre d'aquest reconeixement i que en un moment donat, encara que tu tinguis un dret a la propietat, l'Estat te'l pugui alienar per interès públic. Clar, un dret... I tot aquest tema de la discussió dels drets, amb la catalogació d'aquests drets i tal, i clar, la definició de l'articulat de cada un d'aquests articles de la Constitució, amb el que fa les declaracions aquestes, és important que el redactat acabi estant consensuat per les tres parts i que la millor posàvem una paraula i l'altre n'hi volia posar una altra. I els nostres experts ens diuen no, perquè aquest ens obliga a que si fem això, la millor després l'Estat tindrà aquesta responsabilitat que no la podríem assumir. I llavors havíem de buscar que la paraula quedés una miqueta més diluïda dintre el plantejament perquè pogués ser interpretable. I l'altre també havia d'assumir que reconeixia que la millor havia anat amb la seva exigència una miqueta massa lluny. Després arriba un moment que cadascú forçava per la seva part. Per exemple, de la part del copríncep episcopal van forçar diverses vegades de dir, escolti, miri, siguin valents, no hi ha problema, facin una república, no es preocupin. Nosaltres, miri, el copríncep ja ho ha dit, ell no li sap greu marxar i tal i qual. I jo recordo que vaig haver de dir en una reunió d'aquestes que ja no era tripartita, que era bilateral, vaig haver de dir, no, nosaltres volem els coprínceps. Nosaltres volem que els coprínceps es quedin. I el que sí que nosaltres volem
és de que ens sentiguem tots còmodes dintre aquesta negociació. Però si resulta que el copríncep no ho pot acceptar per ètica i no pot arribar a aquest punt, doncs el que sí que hem de fer nosaltres en aquest moment donat és ja dir-li, doncs miri, nosaltres guardem el puesto pel pròxim copríncep, perquè aquest copríncep no serà etern. Darrere d'ell en vindrà un altre, i potser el pròxim que vingui voldrà acceptar les mateixes condicions que li ha deixat el poble andorrà. No em pas de dir que el fem fora per res, nosaltres el volem i aquí es queda. I bueno, això va arribar-hi moments d'aquests on hi havia una tensió enorme, perquè clar, hi havia qui deia no, vosaltres sigueu valents, a través de persones del seu equip, feu la Constitució i feu una república i ja està, i el nostre copríncep se'n va. No, nosaltres no volem que se'n vagi, volem que es quedi, però volem que es quedi ell, amb les condicions que hem dit, i hem buscat el màxim de solucions. Hem dit a nivell del dret a la vida fins a on podíem anar, més enllà no podrem anar, però ho respectem. Hem buscat la solució de que si èticament una persona d'Iglésia o el copríncep francès, per un altre problema, no, que és el que hem comentat abans, no pot ratificar una llei perquè èticament, moralment o per interès polític seu no li convé fer-ho i ho fa l'altre, ja entra aquesta llei en vigor i ja no té ell cap tipus de responsabilitat, ni ho ha fet ni res, doncs clar, ja hem arribat fins aquí ja tot, i si això un no ho vol acceptar perquè no, doncs bueno, però bueno, després ja s'hi ha quedat tothom. Jo crec que no hem de ser il·lusos. En una taula tripartita de negociació que poses tres parts i política a més, tothom fa el rol que li han dit que havia de fer o que ha de fer. I nosaltres també ho fèiem. Clar, moltes vegades coses que no les fèiem dir pel síndic ni pel subsíndic. Quan fèiem les prèvies, algunes coses diem, bueno, qui ho llença això? A veure, qui ho engega? Qui es planta aquí? I clar, i sempre havies de deixar una porta oberta perquè els màxims representants de la taula, que en aquest cas per la nostra part era el síndic i el subsíndic, quedessin coberts de que si allò un dia topava o s'encallava, que poguessin tornar a sortir per tornar a engegar l'interruptor i, si havien de descreditar algú, que fos algú a la taula. Però això eren estratègies. I del costat de la delegació episcopal i de la delegació francesa, els representants no posaven mai en entredit els dos coprínceps. Sempre, i clar, quan havien de matxacar, sempre feien matxacar algú. I moltes vegades, dintre la pròpia delegació, no matxacava el delegat permanent, matxacava algun altre que estava dintre la pròpia comissió sense ser el delegat permanent, o al costat francès tampoc matxacava el que venia com a cap de delegació, matxacava un altre subaltern d'allí sobre un plantejament que segur que s'havien fet ells sols. Després, Escaldes va ser la parròquia on es va votar el major percentatge de 6 del referèndum. I era per què? Perquè la gent s'havia tota contagiat una miqueta. I els retrògrads, que diria jo, de la política andorrana d'aquell moment, van intentar fer el que van poder a través d'alguna publicació, a través d'algo, per mirar de negar la necessitat de la Constitució, que el sistema que teníem ja era molt bo, que cuidàvem tocar els coprínceps, que en cap cas volíem tocar els coprínceps nosaltres. El que sí que era evident és que el que sí que s'havia de fer era canviar el règim que teníem, que era un règim feudal, que venia de molts anys enrere i que, gràcies a aquell règim, hem sobreviscut segurament 700 anys i amb la protecció dels coprínceps, guardar els coprínceps igual i mirar que poguéssim fer que el nostre estat fos un estat
democràtic, social i reconegut internacionalment, i que jo suposo que avui dia també s'hi senten igual de còmodes que nosaltres en aquest propi sistema, els propis coprínceps, que segurament que si haguessin hagut que continuar amb el règim anterior i amb el sistema anterior, no es sentirien avui, amb la pressió que hi ha social a l'exterior, còmodes en el càrrec que estan ostentant, i de totes formes jo crec que la Constitució els ha preservat en la figura de caps d'estat d'Andorra per molts i molts més anys, i així en sigui per la meva part. És l'objectiu clau de la meva vida política. Bé, jo he tingut moments bons en totes les etapes polítiques que he fet. He trobat aquí companys extraordinaris, en el Consell, en el Comú, i quan t'il·lusiones per projectes, cada projecte té la seva importància, però si he de dir un projecte rellevant per la meva etapa política és el que vam obtenir la Constitució, que és, jo penso, l'objectiu far de l'últim segle de lo que és la política andorrana.